Unes 300 persones van comprar l'entrada del festival que proposa cada any l'Escola de Ballet Maria Alba, que destina la recaptació d'aquest dia a una entitat benèfica com és Càritas Berga. Enguany s'han pogut recollir 1.500 euros gràcies a la venda de les entrades que s'oferien a 5 euros. Els berguedans no van fallar i van assistir a la proposta. Ballet clàssic, contemporani, dansa del ventre, zumba i coreografies més modernes van fer gaudir els assistents. Els beneficis seran lliurats a Càritas Parroquial de Berga, que destinarà els recursos a ajudar els nens més necessitats de Berga, Avià i Cercs, especialment per fer possible que disposin de tot el material escolar necessari per iniciar l'escola la temporada vinent, segons ha comentat el president de Càritas Berga, Josep Vidal. L'Escola de Ballet Maria Alba, per final de curs, fa més de 15 anys que proposa aquest festival benèfic que vol ajudar els que més ho necessiten. Això es fa gràcies a la col·laboració dels alumnes d'edats que van entre els 3 i els 50 anys, tots sensibilitzats i amb ganes d'ajudar els més vulnerables.